n'hi ha aproximadament un 86% de treballadors autònoms catalans que qualifiquen la seva situació econòmica davant d'aquesta crisi com greu o molt greu. No n'hi ha només una falta de liquiditat o d'injecció financera pels col·lectius d'autònoms que a dia d'avui ja estan treballant a Catalunya, sinó que també hem detectat un problema que per nosaltres fins i tot podríem dir que és encara més greu, i és la falta d'inversió o la falta de préstec per part de les entitats financeres per a l'inici de noves activitats. Autòcton, home, entre 36 i 50 anys, que treballa a la construcció o al sector de serveis, que fa almenys 5 anys que ja desenvolupa la seva activitat i que el seu nivell de formació és estudis bàsics. Abans que acabi aquest any, a Catalunya probablement es puguin perdre al voltant de 20.000 treballadors autònoms més. No n'hi ha a dia d'avui cap mesura que contempli la realitat del treball autònom. Al mes de març es va aprovar un programa des del Departament de Treball que es diu Plan Inicia, que té 55 milions d'euros per donar suport a la creació d'empreses a Catalunya. Aquests 55 milions d'euros, a dia d'avui, els estem tirant a la paperera. Nosaltres demanem un pla de rescat pels autònoms. Mesures efectives de l'accés a crèdit, millores de les condicions de l'accés a crèdit, incentius fiscals, baixades de tipus d'interès en inversió per l'autoocupació.